Salutacions, benvinguts a una nova edició de Tipus d'Interès. Sempre és agradable iniciar el programa en la bona notícia i, sense dubte, les dades de l'atur d'abril d'enguany ens han donat una alegria. N'hi ha 111.000 persones menys en les llistes de l'atur i, si estem parlant de les dades d'afiliació a la Seguretat Social, són 133.000. L'efecte Setmana Santa se nota perquè la majoria de les persones que s'han donat d'alta en l'empleo, han deixat l'atur, són del sector serveis, però així i tot, benvinguda siga. A nivell comarcal, el descens ha sigut de 491 persones, dels quals Gandia, capital de la Safor, li corresponen 303 persones. I així també, evidentment, la incidència de la baixada de l'atur en el sector serveis també s'ha fet notar, perquè són 271 persones. En cal que sigui un empleo estacional, esperem que la tendència se consolide perquè falta fa per a tots i bueno, sempre és agradable que les persones troben feina. I, bueno, i per a parlar de dues qüestions determinades, que és analitzar tant quantitativament com qualitativament l'evolució de les dades de l'atur i un programa d'empreneniment que està el seu departament ha ficat en marxa, doncs avui ha tingut l'amabilitat de vindre nosaltres, Anna Penalba, per explicar-nos aquestes dues coses. Anna Penalba, molt bona vesprada. Molt bona vesprada i moltes gràcies per convidar-nos. Gràcies a tu per vindre. Bé, Anna, dades bones. Vaig a fer-te una xicotiu amb el dat, una broma. Te vaig a recordar una frase. El paro en abril puja, igual que en maig i en juny, de la mateixa manera que els dies són més llargs i la temperatura és més alta. Segur que ja saps de qui estic parlant. Sí, sí. Sé perfectament de lo que estàs parlant, però jo és cert que nosaltres ens mostrem satisfets en aquests resultats que hem tingut a la ciutat de Gandia, el que puga haver més gent que ha trobat una feina, i penso que és cert que és lògic que la incidència de la Setmana Santa ha sigut fonamental i serà una contractació en molts d'ells casos estacional, però clar, el dir això és molt fàcil de dir i es diu en un minut, però darrere d'això n'hi ha també una gran faena, perquè en un món que, com sempre hem comentat en aquest programa, no només quan estic jo, sinó jo te seguisc de continu i es parla sempre i estem en un món globalitzat, l'oferta turística no només ja és Espanya, és tot el món, i entonces són moltes les possibilitats que un turista té a l'hora d'emprendre unes vacacions. I més en internet, en el, a punta de ratolí. Per tant, el fet de que molta gent hagi triat Gandia com a destí turístic crec que és molt important i no n'hi hauria que restar-li importància, perquè és molt difícil avui en dia ser un punt competitiu i ser un punt atractiu de destí. Per tant, jo crec que sí que és cert que ha tingut molta incidència, com tu has comentat, el sector serveis és el que ha experimentat la major descens de número d'aturats, però tampoc és casual ni accidental, perquè també hi ha molt de treball per part del govern municipal per a que això així no siga, per a que Gandia se senga en tots els foros i perquè la gent tinga ganes de vindre a Gandia. I entonces no és una casualitat que la gent triï aquest destí, no és una casualitat que ens hagin acompanyat i no és una casualitat que hagi descendit el número de persones que estaven aturades a la ciutat de Gandia. Atenció, Anna, si en maig de l'any que ve o en abril de l'any que ve, en Setmana Santa no venen, diràs que ha sigut per culpa de la mala feina del govern municipal? No, anem a veure. La nostra obligació com a govern municipal, i així crec que ho hem fet des d'un inici, és que cada vegada més turistes vinguin a la ciutat de Gandia i cada vegada més vinguin no sols en períodes puntuals com pot ser la Setmana Santa o l'estiu. És que a mi me fa molta gràcia, perdona que t'ho digui així, però me fa molta gràcia que la gent doni per fet que en Setmana Santa i en estiu té que vindre gent, perquè això pot passar un dia en què deixi de ser així, perquè no només ser un destí atractiu i no només tindre sol i platja o no només tindre una oferta cultural és avui en dia un referent com a ser un punt atractiu. N'hi ha que fer avui en dia moltíssimes coses més, moltíssima feina més, i penso que en això s'està treballant. Entonces, per a mi, no penso que aquest fet siga puntual, sinó penso que aquest any ha sigut bo i espere i desitge i treballem perquè l'any que ve siga encara millor, i no només en Setmana Santa o en estiu, sinó, si pot ser, molts més mesos al llarg de l'any. Molt bé.
Bé, i a mi m'agradaria que analitzàrem o que feres alguna referència a, jo crec que a dues afirmacions un poc, en independència de la broma que t'ha gastat al principi de les paraules de Soraya Sáez de Santa Maria que va dir l'any 2011, crec que va ser, en abril de 2011. Unes van ser les paraules de la presidenta del Círculo d'Economia de Madrid, que diguen que bàsicament que hi ha molta gent que, bueno, que no hauria estar pagant-se-li ni el salari professional perquè no sirven panar, i entre parèntesis, SIC. I després, i em va cridar molt l'atenció perquè és una persona de molt de coneixement i de molt de trellat, a José Vicente González, que deia, bueno, aquí no hi ha contratos basura, para estar exquisitos estamos, para ponernos exquisitos estamos. N'hi ha, d'alguna manera, alguna certa falta de sensibilitat o un poc de to d'arrogància en aquestes paraules, i m'estranya perquè són dos empresaris d'èxit i, per lo menos, José Vicente González, una persona amb molt de coneixement. Yo lo que puedo decirte en ese sentido es que es verdad que muchas veces cuando analizamos los datos del paro, los números son muy sufridos. Como tú muy bien sabes, nosotros hemos optado en la ciudad de Gandía por constituir el Consejo Económico y Social y por crear una comisión permanente del Consejo Económico y Social. Y yo creo que es algo que está funcionando muy bien porque ahí participamos, y ahora entenderás por qué te lo digo, ahí participan todos los grupos políticos, todos los sindicatos con representación, no solo en Gandía, sino en la comarca de las Afor, sus dirigentes comarcales, y también la Federación de Asociaciones de Empresarios. ¿Por qué? Porque pensamos que esta es una cosa que tiene que ser entre todos y para todos, y de la que no se ha de sacar un rédito político directo, y que hay que escuchar a los que más saben, y de esto saben mucho, sin dudarlo, los sindicatos, y yo tengo una muy buena relación con ellos y muchas veces comentamos y ellos siempre me dicen que es muy sufrido analizar los datos del paro porque primero, y entiéndase lo que quiero decir, es difícil saber si el número total de las personas que están inscritas como demandantes de empleo son realmente demandantes de empleo. Después existe también un gran número de las personas que están ahí inscritas que son personas con un gran riesgo de exclusión social, es decir, son personas que tienen muy difícil el acceso al mercado laboral por situaciones X, es decir, ya sea por el nivel de estudios, ya sea por una situación familiar o ya sea por múltiples situaciones muy diversas, en muchos casos pues, situaciones de largas etapas de drogodependencia, alcoholismo o haber estado ingresados en prisión. Esta gente tiene muy, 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 muy difícil el acceso al mercado laboral y, por supuesto, a lo que diríamos un mercado laboral de economía privada pura y dura. Entonces, precisamente para esta gente, yo pienso que la labor que se está haciendo en el Ayuntamiento de Gandía, impulsada por el Gobierno y secundada por todos los que he comentado antes, es de ayuda en gran parte a este colectivo que de otra manera tendría muy difícil el acceso al mercado laboral, por no decir imposible. Porque es verdad que en estos momentos de crisis los empresarios, y con todo su derecho, pueden ser más exigentes si cabe a la hora de contratar, puesto que la oferta es más amplia. Es decir, pueden encontrar profesionales titulados con una gran cualificación que están dispuestos, y en otro momento quizá no lo estarían porque estarían ocupando un puesto de trabajo de su categoría, pero que están dispuestos a ocupar puestos de categorías muy inferiores a su categoría laboral, simplemente porque evidentemente necesitan que a final de mes entre una nómina en su casa. Entonces yo pienso que deberían ir un poco en esa línea estas afirmaciones, sin duda fuera de tono, porque es muy difícil ponerse en la piel de estas personas que seguramente ahora muchos de ellos nos estén oyendo y que tengan que llegar a fin de mes con un subsidio de 426 euros o aquellas personas que se encuentran en una prejubilación o en una edad de 55 años y que les falta un poco de tiempo para poder cotizar y acceder a esa prestación o aquellas personas jóvenes también que necesitan una cualificación y un primer empleo y una experiencia laboral que no tienen. Y entonces yo creo que con todos estos grupos de personas que te he estado nombrando, en ese sentido yo creo que el Ayuntamiento de Gandía y el Gobierno de la ciudad está haciendo una gran labor, así lo reconocen todos los que forman parte. Y bueno, el año pasado fueron más de 1.000 personas las que pudieron encontrar una oportunidad que algunos, cuando salen los datos del paro, critican como empleo precario, pero que saben
que lo apoyan y que saben que para muchos es un puente de plata y una salida a una situación que sin duda no sería la deseada. Bueno, benvingut al, si no al keynesianisme pur, al neokeynesianisme de liberals, d'un partit que habitualment se precia de ser liberal, conservador, democristià i liberal, n'hi ha un mix, per lo menos s'entén, quan se té la responsabilitat de govern, s'entén que les accions socials són, són necessaris i que diguem, l'administració, siga l'Estat, l'administració autonòmica o l'administració local, té que treballar en favor de esa, o sea, te que impulsar esos sectores. Así es, Salvador, y nosotros hemos comentado muchas veces, y otra de las patas fundamentales del plan de empleo de la ciudad de Gandía era el fomentar el empleo, la contratación en las empresas privadas subvencionando parte de la cuota de autónomo, lo que se ha dado a conocer como el cheque empleo. Esto fue muy criticado en los inicios porque se decía o se comentaba que precisamente por lo que tú estás comentando, que el Partido Popular, que era quien y es quien en estos momentos tiene esa decisión y esa responsabilidad de gobernar, lo que quería era beneficiar a los empresarios. Nada más lejos de eso. O sea, nosotros lo que queremos es que los empresarios, desde luego, que pueden crear trabajo, den trabajo a las personas que lo necesitan de la ciudad de Gandía. Entonces, en ese sentido, queríamos ayudarla. Esta es una medida que está teniendo su efecto. Es cierto que no con la intensidad que a nosotros nos gustaría o que a lo mejor pensábamos en unos inicios que pudiera darse, pero claro, también nosotros exigimos unos requisitos de que cada empresa que contrata a un trabajador y que quiera optar a la ayuda tiene que aumentar plantilla. ¿Cuántas empresas están aumentando plantilla? Pues hay algunas que lo están haciendo y las estamos apoyando y esperamos que así sea, pero en estos momentos tú bien sabes que lo difícil es mantenerse, lo difícil es perpetuarse y lo difícil es alargarse en el tiempo, y para ello tenemos el plan de empleo. I per això tenim també el que després comentarem, que és el programa Emprender en Gandia. Bé, efectivament, el que la gent necessita és un lloc de treball. El que passa és que moltes vegades s'està en aquests moments, diguem, i un poc en referència a les paraules que s'estava dient antes de l'exquisitès, que buenas estamos para ser, para ponernos exquisitos, que n'hi ha unes rentes menguants, unes rentes laborals menguants, això implica una base imponible més baixeta, el fons de la Seguretat Social està baixant d'una manera molt ràpida i, bueno, sobretot, temporalitat i precarització. No n'hi ha ninguna altra manera de poder fer, o no trobeu, o a lo millor tampoc és la missió, evidentment, jo crec que del govern local de fer això, però difícilment se pot tirar endavant o pot créixer una economia en unes condicions salarials d'aquesta manera. Mira, jo no seria sincera si no te dijera que muchas veces a nosotros, a los que ahora estamos en el gobierno, nos han echado en cara nuestro eslogan de campaña de la hora empleo, y bueno, esto cada dos por tres es... Es que eso es un perill, ¿eh? Y la foto de Rajoy davant de la cola del paro, diguen, cuando yo gobierne bajará el paro, es que esas cosas son... Aquestes coses són difícils perquè després se tornen com un boomerang. Sí, se tornen com un boomerang, com tu molt bé dius, però han parlat de quines són les dades en la ciutat de Gandia, han parlat des d'este mes, no només són bones este mes, sinó que són les millors des de fa molts anys, no només en Gandia, sinó també a nivell estatal, i podem comentar també les dades de la EPA, si tu has llegit l'informe, que me consta que sí, és també el millor trimestre des del 2005. Sí, però Anna, no me negaràs que n'hi ha 1.000 aturats més de l'any 2011 ara. Sí, no. I jo sé que el govern local té poc marge per a poder actuar sobre això, però n'hi ha 1.000 aturats més en Gandia. Sí, però deixa'm que acabi l'explicació i veuràs on jo volia arribar. Entonces, vull dir-te que nosaltres no reneguem d'aquest eslògan. Sempre han dit, en aquell entonces i ara mateixa, que no era una competència estrictament municipal i no ho és. De fet, per a nosaltres és una aposta directa de l'alcalde de la ciutat, d'Arturo Torró, d'invertir un pressupost de l'Ajuntament de Gandia en la situació que té l'Ajuntament de Gandia i que tot el món coneix, de 2,5 milions d'euros, que va directament a les persones que són contractades a través del pla d'ocupació, és a dir, és el diners que té el recorregut més o millor optimitzat que podria estar. I en aquest sentit, i encara en contra d'informes d'interventors i serveis jurídics, nosaltres seguim apostant, sense que siga
una competència exclusivament directa per apostar per la creació de llocs de treball. En aquest moment és cert, com comentaven, que no són els llocs de treball que ideals, perquè són llocs de treball temporals, són llocs de treball a mitja jornada, i nosaltres estem treballant i ho fem al si de la comissió i ho fem al si del govern per trobar nichos de noves ocupacions, nous futurs laborals que puguen tindre no només en Gandia sinó en la comarca de la Safor una continuïtat i que puga ser possible la creació d'ocupació a llarg termini. Ja siga combinant, com no se deveria haver oblidat mai la part de tot el que té a veure en l'agricultura i la indústria agroalimentària, que és un pilar fonamental en la ciutat i en la comarca, sense donar l'esquena per suposat a una font riquíssima que té la ciutat de Gandia, com és el turisme, allargant aquesta estacionalitat que té la ciutat de Gandia, i també en el comerç i tots els sectors i l'oferta cultural. Però això, desgraciadament, nosaltres estem treballant-ho, estem fent actuacions i que donarem a conèixer en breu, però no és una cosa que puguem fer d'un dia per a un altre, és una cosa que porta un temps i tenim ja uns foros creats on estem debatint-ho i estem treballant-ho, al si mateix de la comissió permanent que se va reunir esta setmana mateixa, ja estem treballant, al igual que introduïm des d'Urbalab una programació en emprendiment, en noves tecnologies, també anem a recuperar, i també així ho han demandat els partits de l'oposició, Compromís i els propis sindicats, que oficis que s'estan perdent i que poden ser emergents se puguen professionalitzar, tot el que té a veure en l'agricultura, i anem a treballar aquesta via que pensem que és molt important, i també pensem que és molt important treballar i no donar l'esquena a una altra cosa que té la ciutat de Gandia i que la fa diferent de moltes altres, que és el port de la ciutat. Bé, doncs, ja que has començat ja a parlar d'aquesta acció per a emprenedors que esteu potenciant, parla-nos d'això. Jo he vist el programa i des de luego n'hi ha algunes coses que estan molt interessants. Jo ho englobaria en diversos apartats. Sí. Buscar formes de negoci, sobretot està molt relacionat en l'era digital en aquests moments. Per una altra banda, n'hi ha tota una espècie de també cursos per a que tinga un suport de qüestions financeres, com per exemple fiscalitat, IRPF, finances per a emprendedors, després una part de tècniques de comunicació i tècniques de negociació, i una cosa important també, que és la internacionalització, que no és ninguna... més que internacionalització, exportació, que és un altre concepte. O sigui, un programa molt ample, molt ambiciós, parla-nos d'ell. Pues sí, des de l'àrea de promoció econòmica i ocupació, que és l'àrea que portem nosaltres, hem preparat, ja vam preparar l'any passat, tot un abanico de... Perdona, és la segona edició? És la segona edició i és algo que enmarquem també dins del pla d'ocupació de la ciutat de Gandia, d'una manera d'acompanyar no sols la nova creació d'empreses, com tu has dit, fonamentalment empreses en base digital, però també a aquelles empreses que s'han creat que puguen ajudar-los a tindre una continuïtat. Per això el que comentàvem de l'exportació o la internacionalització de l'empresa. Clar, perquè l'important moltes vegades no és arribar sinó mantindre's. Correcto. Nosotros, a través del vivero de empresas, que pertenece también al departamento, asesoramos muchos proyectos de nueva creación de empresas desde el inicio hasta su puesta en marcha. Pero, y como se habla en muchísimos foros a diario, es muy bonito y a muchos se les llena la boca con la palabra emprender, pero hay que ser muy valiente para emprender, porque una vez has emprendido, ¿quién te acompaña y quién está contigo, ¿no? O sea, esto es una cosa que se comenta mucho en los foros y que es una realidad. Entonces, yo no quiero que la gente piense que nosotros fundamentalmente pensamos en emprender como una salida para todo aquel que no encuentra otra salida en el mercado laboral, sino que sí que es cierto que existe mucho potencial de muchos jóvenes, y no tan jóvenes, sino gente que ha tenido un desarrollo de vida en cualquier profesión o en cualquier empresa, y con una edad como pueda ser de 45 o 50 años, por circunstancias esta empresa
cierra o canvia d'activitat i ha de rehacer su vida. Que en estos moments hi ha molta gent així. En estos moments hay mucha gente así. Entonces nosotros queremos que esa gente que tiene esa idea, que tiene esa posibilidad y que tiene esa ilusión, se sienta acompañada desde principio a fin, sepa que no está sola y que puede emprender y que puede emprender con nosotros. Nosotros, el resultado de esta programación no es el resultado de una programación que cualquier técnico municipal se haya sentado en un despacho y haya pensado, sino es el resultado de las demandas que nosotros atendemos directamente en el departamento, de la gente que recibimos y la gente que viene a interesarse y a la que asesoramos, las cosas que nosotros vemos que la gente más necesita. Por lo tanto, el objetivo, como estaba diciendo, es estimular la creación de nuevas empresas, muchas de ellas de base digital. ¿Por qué? Porque la era digital está claro que es el futuro y que puede ser una vía que sin hacer una gran inversión Y sense tindre ninguna oficina, pots fer-ho des de ta casa. I sense tenir ninguna oficina, puedes hacerlo desde casa, puedes hacerlo desde el vivero de empresas, puedes hacerlo desde el espacio de emprendedores de la UPV, puedes hacerlo desde montones de sitios, puedes empezar y de ahí ya la empresa puede despegar o no, eso ya se verá en el futuro y también hay que ver el trabajo de cada uno. Pero también es apoyar, como decíamos, a las personas emprendedoras a lo largo de todo el proceso. ¿Qué hemos querido hacer? Vamos a hacer muchas sesiones que les hemos denominado el café de emprendedores, las claves del éxito para aprender y la interrelación, lo que tanto se conoce como el networking. Pensamos que esto es fundamental, el intercambiar las ideas de unos con otros, de otros que ya están empezando, de unos que ya tienen un recorrido. Esto tú cómo lo hiciste, esto yo lo hice así. O sea, es obvio comentarlo, pero es una realidad que funciona muy bien en la práctica. Después, el desarrollo y la posibilidad de financiación de las ideas de negocio. Hemos pensado también en algunos ponentes que puedan tener cierta relevancia para que sean atractivos para la gente que viene. Queremos contar, como ya hemos contado en otras veces, con el centro de Alcoy, con el CEI de Alcoy, con la lanzadera de empresas Momentum, con la que ya realizamos la startup, la primera edición de Startup Gandía, y donde tenemos el grupo que resultó ganador allí en su incubadora de empresas desarrollando un proyecto que esperamos que tenga mucho éxito. Y también tendremos una conferencia a cargo de Francisco Muñoz, que es el exdirector general de Infoempleo y ahora emprendedor, con el tema ¿por qué emprender en la era digital? Por lo tanto, el programa es muy extenso, o sea, hay dos programas, que es este que podrán encontrar por ahí y también a través de nuestra web Urbalab Gandía. Después tienen otro programa mucho más extenso también en la web, donde se pueden inscribir automáticamente. Y quiero recordar que todos estos cursos de los que estamos hablando son cursos totalmente gratuitos, son cursos que además después tienen un certificado de asistencia y de participación al mismo que se puede aportar al currículum vitae de las personas participantes, y son cursos, como ya le digo, de una gran calidad y que la gente que asiste a los mismos los aprovecha y así nos lo dice. Una, a mí me agradaría hacerte tres preguntas que casi casi me agradaría que contestares en un monosílabo. Ahora, ¿está cambiando el paradigma del tipo de faena? Yo creo que claramente sí. Emprendedorisme, ¿se está fent de la necessitat virtut? Ai, ahí ya no sabes qué hacer. Ahí ya me es difícil contestarte en un sí o en un no, porque depèn. N'hi ha moltes voltes que és cert que algunes persones poden pensar en fer de la necessitat virtut, és a dir, sabem que, per exemple, el cas que comentàvem antes, una persona que ha estat un temps treballant, té dret a lo millor a una indemnització per part de l'empresa o té un paro acumulat, elegís l'opció de cobrar-ho conjuntament per a posar en marxa un projecte. El pagament únic. Però qual és el problema? Quan la majoria de projectes que es presenten després és vaig a muntar-me un bar o vaig a muntar-me una cafeteria, que sol ser, no me digues per què, la primera opció de moltíssima gent. I tota la gent que és professional de l'hostaleria sap que això de fàcil no té res. Entonces nosotros lo que sí que volem és donar a conèixer que sí que n'hi ha possibilitats de futur en l'emprendedorisme, que n'hi ha un camp molt ample i que n'hi ha moltes oportunitats més allà de lo que seria com
enlaçant en la primera pregunta que m'has fet, que el mercat laboral està canviant i que molts oficis o moltes ocupacions que hem conegut al llarg del temps avui en dia ja estan en l'oblit o són pràcticament inexistents, i moltes altres tenen un futur i un recorregut, i és el que volem donar a conèixer a la ciutadania. Vale. I la tercera pregunta que volia fer-te, també d'una manera molt breu, si pot ser, és s'està creant, diguem, un nou tòpic, un nou mantra, l'emprendedorisme, inclús alguns es comencen a parlar de bombolla d'emprendedorisme, i té... és un poc llarg, o sigui, cada vegada hi ha una espècie de bombolla en algunes coses estan de moda, etcètera, etcètera. S'està creant aquesta bombolla al voltant de l'emprenedorisme, events, coachings, tota una sèrie d'oficis que estan al voltant d'això, de gent que potser és l'única eixida que té i tiren per ahí, i al final és tot un món que està vivint al voltant d'això? És possible que sí. És possible que sí, i jo penso que així no pot ser. És a dir, estic d'acord amb tu que en aquest moment, com en un altre moment, hi havia algunes altres bombolles, com en el seu dia va ser la bombolla de la construcció, ara se parla molt d'emprendedorisme. Però a mi, per això, m'agradaria diferenciar el parlar d'emprendedorisme en parlar per parlar i la realitat. És a dir, emprendedorisme no és que una persona tinga uns diners o pugui accedir a uns diners i munti una empresa sense més ni més. Això no és. Té que tindre un pla de viabilitat, té que tindre un pla de futur i té que tindre molt de treball antes de donar aquest pas. I nosaltres el que intentem des del departament i en aquests cursos és precisament que ningú es llance a una piscina que després estiga buida, perquè entonces són dos caigudes. La primera caiguda perquè aquesta persona estava aturada i buscava una solució de futur, i la segona és perquè tot el que tenia en aquest moment ho ha apostat en una fitxa i ara també ha caigut. Nosaltres això, des de luego, no és el que volem, i no anem a espitxar a ningú a que faci algo si quan analitzem el pla de viabilitat li diguem clarament. Al final, una persona, cada un és lliure i pot fer el que vulgui. O sigui, pot haver en un carrer 14 bars, 15 cafeteries i 3 floristeries i muntar la quarta, perquè... Però bueno, al final, uno també té una responsabilitat i té una oportunitat, i a lo millor ell creu en aquest projecte i creu. Però nosaltres precisament el que evitem és que això es produïsca. Pues molt bé, Anna. Ha sigut un plaer tindre't així, i un altre dia espero que puguis tornar a vindre. Sempre que vulgueu. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Bé, i en l'acomiadament de la nostra convidada es deixem fins la setmana que ve en una nova edició de Tipus d'Interès. Moltes gràcies i adeu.